ese poco ahí, tío. Me iba a pasar que café, iba a... El vídeo, ¿no? El ovejero lo hace. Es la primera, niña. Sois de mar. No. No, eso es el agua dulce. Más de 30 años hace la primera vez que pasé. No recuerdo. Si iba a esperar a un hombre que venía a ver cosas de la guerra. Y me va a decir, bueno, aquí de Miravete, aquí capa el Pinel. Me va a decir, pues, no sé, eso. Abans se trobava molt fort. Sí. Ara ja t'han passat el temps. Ja no. Bueno, però si anessis en un detector, sí, era allà a les xarres, el cavall. Sí, sí, sí. N'hi ha molt, n'hi ha molt. Cavall, cavall. Me va dir, pues tu que era l'hospital de campanya. A un quilòmetre de Miravet. L'any passat van acabar. Ho explico perquè va ser un cas. Hi havia un bancal que estava abandonat. Sí. Ho compra un xaval jove. Passa els cultivadors per a fer el fondo. I ho comença a sortir. Sí, de no, ah, collons, el que li deia jo a ells. Van matar una companyia sense ser aquí. No, era un hospital. Ah, un hospital, va ser. Doncs hi haurà, van anar els Mossos i això, sí, que van denunciar. Sí, sí. I allò era un hospital, un hospital, sí. I el bancal aquell era el cementeri. Vale, vale, vale. Conforme s'anava morint... Ja, ja. Però van traure més de 80. Sí, sí. És que aquí van matar... Van fer una emboscada i van matar... Arqueòlegs o no sé com... Van matar una companyia sencera, me van dir.